Bueno, des de l'Ajuntament ens van tornar, com l'any passat, ens van tornar a demanar que féssim la dinamització, i nosaltres oberts a tot, ens agrada molt que vingui gent, i vam preparar una mica tot el circuit, ho vam deixar tot ben maco, i que poguessin venir les famílies a disfrutar d'aquest dia. No, de fet, al final és això, obrim el circuit a tothom, llavors cadascú al seu nivell decideix la zona que pot anar, el xulo és que tenim des de zones més petites, més grans, però les zones petites també, si realment vas fort, també pots arribar a saltar salts, llavors s'ha adequat tot una mica a totes les edats, no tenim edat. De fet, el difícil d'això és mantenir-ho, llavors tenim una instal·lació totalment oberta, pluges, vents, el que sigui, a les mesetes grans, que és una meseta més delicada, llavors els salts són més complicats de fer, llavors sí que els tapem, i llavors el que demanem molt a la gent, que quan vingui aquí amb la mainada sigui respectuós, que vigili molt, si és moll que no circulin, i a tirar endavant. I llavors, de cara a l'any que ve, amb idees de fer històries noves, sobretot a les zones grans, per anar obrint a públic i nivell cada cop més alt, anar pujant el nivell. Bueno, sí, tenim l'entrada del primer salt, el que voldríem és fer una entrada des de la meseta gran. Bueno, afegir una entrada una mica més divertida, que no sigui una línia totalment lineal i fer alguna cosa més divertit per tothom.